El Camp de Bànol és més líder del grup 17 de tercera catalana, agafant més distància respecte als rivals que hi ha des del tercer lloc i cap avall. El conjunt de Jordi Florido no va tenir problemes per guanyar el Sant Joanenc, el Cué, per 5-0. La banqueta va celebrar amb alegria l'1-0 de Pol al minut 2. Ben d'hora agafaven avantatge els locals, inici còmode i més setge sobre la porteria de Cristòfol. El Camp de Bànol no va deixar d'insistir i al minut 11 Aitor va ser més llest que el porter i va col·locar amb precisió una rematada a la base del segon pal. Una acció que va significar el 2-0. Poc perill dels garrotxins a l'àrea de Pere. Mentrestant, el Camp de Bànol en va tenir dues més per haver agafat encara més avantatge al marcador. Xuts que van sortir fora en les dues ocasions de gol. Una bona passada filtrada a l'àrea la va ficar Oriol al fons de la xarxa abans de la mitja hora. Partit sentenciat a la primera part. I la festa va continuar amb la represa de la segona part. Bona passada per Aitor en punta. Després de superar un defensor, Herrera es va plantar sol i va definir amb una rematada col·locada. És el desè gol de la temporada per al jove davanter. El partit ja no va tenir més història. El Sant Joanenc va intentar marcar com a mínim el gol de l'honor, però Pere es va mostrar segur sota pals. Bona centrada de Montón i rematada d'Eric al mig de l'àrea per fer el cinquè, a 15 minuts per l'acabament. És una de les victòries més àmplies de la temporada per als campdevanolencs. A passar del resultat, crec que ens l'hem tingut que treballar, perquè el Sant Joanenc ha vingut a tancar-se darrere, esperava la seva possibilitat. Hem tingut la sort de que, bueno, en principi em sembla que al minut 15 anàvem 3-0, o em sembla que sí, minut 15, minut 20 anàvem 3-0, i tot és molt més fàcil, no? Però aquests partits són trampa, i si no surts motivat tot el partit al 100% del minut 1, és molt complicat, però bueno, jo des d'aquí és felicitar els jugadors, perquè sortim amb aquesta actitud jugant contra qui jugues, costa molt, no? I bueno, per això estem a dalt, no? Perquè els jugadors estan complint molt bé. Si aquesta gent va anar davant és perquè tenen un bon equip, vull dir, si van davant és per alguna cosa i van, no és per sort, perquè ho fan bé i és un dels equips candidats a pujar de categoria. Nosaltres ara doncs fa 3 o 4 partits que estàvem jugant bé, vam guanyar l'últim partit, el que passa que ens costa una mica. I avui, ja, jo no m'he posat mai a molts àrbits, però avui aquest àrbit doncs, no ens ha ajudat gota, ens ha quitat més que no pas ens ha donat. Però bueno, això, cada partit és una història. El pròxim partit del Camp de Bànol l'enfrontarà contra el Sant Pons. El Sant Joanenc ho farà envers el Sant Esteve d'en Bas.